porta, una noia. A la que vosaltres vau veure aquí per primera vegada. Una noia rossa que us va impressionar moltíssim. Com aquesta tia podia punxar d'aquesta manera i podia posar aquesta música tan ben parida. Amb tots vosaltres, és un honor tenir aquí, en aquests 20 anys a Pont Aeri, a la número 1 del Hancock.